Bona nit. Avui us presentaré jo amb en Ramon, perquè normalment ell és el que presenta tots els que fan aquest cicle de fotografia, història de fotografia. I bé, doncs, com que jo també sóc de la Societat Catalana d'Història de la Tècnica i de la Ciència, i també seré un dels que presentarà el mes de maig una conferència, el presento jo. Bé, en Ramon Bernades, ell és doctor en química i a més és fotògraf perquè va estudiar a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya. Actualment ell és dona classes, és professor agregat interí de la UAB, dona classes a la Facultat de Medicina i és una persona que durant bastants anys, del 2000 al 2012, va ser el director del Departament de Fotografia de l'Arxiu Fotogràfic del Centre Excursionista de Catalunya. Ha escrit bastants llibres, força llibres d'història i història de la fotografia. És membre de l'associació Fotoconnexió. De fet, és membre fundador de Fotoconnexió. També és membre de la Societat Catalana d'Història de la Ciència de la Tècnica i ha realitzat exposicions personals de fotografia i també ha estat comissari d'exposicions. Bé, en Ramon vindria a ser per les seves característiques, pels seus coneixements i per la seva tasca tant d'investigació com divulgació, vindria a ser un personatge perfecte perquè aglutina els dos sabers, no? Tant la part científica i tècnica com la part d'història, que és una de les facetes que, encara que no ho hagi estudiat a la facultat, ell a nivell personal és historiador, no? I aleshores té una visió sobretot del camp de la fotografia que abarca precisament totes aquestes facetes que estem parlant, tècnica, ciència i història. Doncs amb ell ve totalment al fil del que avui parlarem, i millor que un personatge amb les seves característiques no hi hauria per poder aglutinar tot aquest saber. Jo el conec de fa molt de temps i ja us dic que tot el que és la fotografia científica és un dels camps on ell domina més. Per tant, no m'extenc gens ni mica més i en Ramon us explicarà el tema d'aquesta nit, que és els clarobscurs dins del món de la fotografia en color. Doncs, endavant. Gràcies, Ricard. Bé, gràcies a tothom per venir avui, a la societat per convidar-nos a fer aquest cicle, la segona part del cicle, i dir-vos que aquest col·loqui que avui faig, de vegades he realitzat una cosa similar. Sempre he acostumat a dir tres grans blocs temàtics. Un és justament el que avui abordem amb més incidència, donat que ho fem aquí a la societat, que és el desenvolupament científic i la relació amb la fotografia en color. L'altre és com havien de treballar els fotògrafs en color a principi del segle XX, que això no ho podrem veure, perquè si no sortiríem d'aquí tardet. I una última part, que és la incidència de la fotografia en color a Catalunya. D'això vam veure una miqueta. Bé, en tot cas, començo. Jo crec que si pregunto quan va aparèixer la fotografia a color, tothom pensa o té en ment aquelles fotos que potser als anys 60, del segle passat, del 1960 o 70, hi ha, no? I si veiem alguna cosa en color d'abans, molta gent pensa, bueno, això és pintat, no? Doncs bé, aquestes imatges, per exemple, són totes fotografies en color i si us fixeu les dates, pràcticament totes són del segle XIX. És a dir, des de gairebé a principis de la fotografia ja hi havia imatges en color, però, clar, de diferents característiques. La primera que hi ha del 48, del 1800, és de Becquerel, i ben bé sí que és un registre fotogràfic, però no és una imatge en aquest sentit. Per tant, va ser el registre d'un espectre solar damunt d'una placa, però no estava feta per una lent. Per tant, no hi ha una imatge de res que ens envolti. I el 1851 és un daguerreotip en molt mal estat, però que també té un cert color. El que passa és que la persona que ho va fer, Lewis Hill, a Nord-Amèrica, quan va intentar fer-ho de nou, després d'una col·lecta de diners va fracassar i va ser acusat
de falsedat, etc. No? Tampoc no abordaré ni Becquerel ni Hill, perquè són dos procediments, diguem-ne, molt excepcionals i molt localitzats en el temps, amb poca repercussió, però sí que ens centrarem en aquesta sèrie d'aquí, no? Des del 61 fins a principis del segle XX. I tiro molt enrere, però no s'espanteu, simplement dues paraules. Si hem de començar per algun lloc, potser ho faria per Newton, que, com sabeu, va treballar el tema de l'òptica i la descomposició de la llum en colors, i va fer-ho, si molts llibres comenten el tema del llibre d'òptica que va publicar el 71. Els primers estudis, amb una carta manuscrita que es pot trobar a la Biblioteca de la Universitat de Cambridge, consta que va ser el 65-66, no? D'això no hi ha massa informació. En tot cas, des d'aquella època, ell ja va estudiar la llum pel que fa a la seva descomposició, i ell proposava que tots els colors arribaven, el senyal de tots els colors arribava al cervell. És com si fos el so, no? Que es distribuïa des de l'ull cap al cervell. Bé, això, poc temps després, va ser millorat per un metge, també en aquest cas anglès, Thomas Young, unes presentacions que va fer el 1801 i publicades el 2, i aquí Young el que presenta és un anàlisi dels treballs de Newton i diu que, home, que no pot ser que tots els colors incideixin, com que es forma una imatge a la retina, no pot ser que a tots els punts de la retina hi hagin moltes cèl·lules sensibles a cadascun dels colors, no? A tota la gamma, que són milers i milers de colors. Per tant, ell proposa que ha d'haver, ell diu, tres tipus de cèl·lules que donen tres colors i a partir d'aquí es generen tots els altres. No? No porta proves, però sí que fa la proposta i parteix de la hipòtesi de que són els tres primaris, que són el vermell, el groc i el blau. Cosa que, com veureu, al llarg de la història de la fotografia ha estat un mal de cap perquè què és blau? Bueno, el groc és evident que el que és, no? Però el blau és especialment, i el vermell de vegades també s'han confós entre magenta, entre vermellons, entre blau marí, blau cel, però com que el Young era un metge acurat, no? Al final de l'article hi ha una taula i veiem que el que ell considera blau és realment el blau cel, no? El cian, el blau cel. Parteix d'aquesta hipòtesi que no és certa, sinó que parteix de que els colors primaris molt probablement són els de la pintura. Veurem que això després és millorat, no? I es diu això, no? Que són tres cèl·lules les que donen lloc a tots els colors. Si agafem un dibuix de Cajal, de 1901, en el qual es veuen els tres tipus de cèl·lules sensibles als tres colors, ara sabem que són tres colors, que són el vermell, verd i blau, no? El que proposa en definitiva Young i que es va aplicar per la fotografia molt poc després, bueno, uns 60 anys després, és que tenim cèl·lules que donen senyal de blau, no? Un blau intens, no? Cèl·lules que donen un senyal de verd i cèl·lules que donen un senyal de vermell. I si arriba una llum que és d'un color intermitjos, com el blau cel, doncs s'activen cèl·lules verdes, no? I es provoca una mica de sensació de verd, no? Això va cap al cervell. I aquest blau cel també activa al mateix temps les cèl·lules blaves. Per tant, també arriba un senyal blau al cervell. No es veiem per separat. No passa com en la música, amb els sons, que analitzem cada freqüència per separat, sinó que tenim una sensació nova, que és en aquest cas el blau cel, no? El cervell es crea aquest color. Doncs això va ser el que va donar lloc al que moltes vegades es considera com la primera foto a color, que va fer Maxwell en companyia d'un fotògraf que acostuma a ser deixat de banda, que és Thomas Sutton. Maxwell era escocès, Sutton també, i ho van fer, va ser fet sota les ordres de Maxwell, per descomptat, però la tècnica la va posar el fotògraf. El que diu Maxwell, el que va provar i el que va demostrar en públic a l'Acadèmia, a l'Institució Real de Gran Bretanya, és que els colors primaris eren, seguint Young, el vermell, el verd i el blau. No? I per fer-ho, el que va fer va ser fer una foto filtrant per vermell, per verd, per blau i després projectant aquestes imatges. No? Bé, jo, la foto, molts de vosaltres potser l'heu vist, és aquesta d'aquí. No? És una mena de... És un jazz típic escocès. No? Sobre aquesta foto hi ha alguns problemes, perquè aquesta foto no existeix. O sigui, el que mostren els llibres és una fotografia que es va fer el 1950 i escaig, a mitjans del segle XX, a partir dels positius de Sutton. Per tant, no hi ha cap còpia positiva, perquè són tres plaques en blanc i negre que només projectades donen una imatge a color. Per tant, la foto que tots els llibres d'història reconeixen com la primera de la història de la fotografia en color realment és virtual. Es va ser feta en paper molt temps després. No? I la meva pregunta que tenia és, bueno, i
Aquestes reproduccions que veiem per internet, per llibres, etc., fins quin punt és fidedigna el que es va veure? No? Bé, segons es deia Maxwell, a la publicació, va fer servir sulfocianur de ferro, clorur de coure i coure amoniacal, que si hi hagués un químic inorgànic entre nosaltres es podia explicar, per exemple, que el coure, no?, forma diferents complexos en diferents lligands i té diferents coloracions. Un d'ells, en amoníac, fa que la llum que passi sigui bàsicament la blava. El que ens diu és que aquesta imatge és que quan passa la llum blanca per una dissolució de sulfat de tetramin coure, bàsicament passa molta de llum blava, pràcticament el 100%, i molt poca de llum vermella. Si això ho fem, i ho veiem de color blau, això és un tub d'assaig amb aquesta dissolució, no? Si ho fem amb el clorur de coure 2, que és la traducció del que Maxwell va posar a la seva publicació, el que veuríem és que bàsicament la llum que passa és de color verd, tota l'altra no queda, no pot passar, queda retinguda. I veuríem un tub d'assaig, que això és el que conté, clorur de coure 2. I si ho fem amb tiocinat de ferro, bàsicament el que passa és la llum de color vermell. De tota la llum que hi ha de llum blanca, la que pot passar bàsicament està vermella i veiem això d'aquí, no? Llavors, bueno, identificats aquests tres colorants, la idea és com ho veien en aquella època, no? Realment, si jo tingués un llaç, no? Si jo tingués un llaç d'escocès, com ho veuria? Bé, no tinc un llaç escocès, no he pogut aconseguir digitalitzar les plaques originals de Maxwell, no? Però sí que tinc, per exemple, tenim aquí sulfat de tetramin coure, clorur de coure i tiocinat de ferro. I anem a veure, anem a fer una petita recreació de com es pot veure això que va fer el 1861 Maxwell a l'Acadèmia de Gran Bretanya, no? No tinc el llaç, com que Maxwell era escocès, ho va fer amb el llaç, jo havia pensat fer-ho amb una barretina, però la barretina és vermella i negra, no té gaire color, no? Per tant, he pensat de fer-ho una cosa més pragmàtica, una mena de retícula que té molts colors, no? Té el blanc, té vermell, verd i blau, si hi ha magenta i groc, no? Així podem veure com es va viure allò en aquell moment, no? Ara parlaré més fort, a veure si... Bueno, sense el micro, aquí el que tinc és una llanterna. Una llanterna que té aquests colors que tenia en pantalla, no? Vermell, verd i blau, etc. No? Òbviament, el que vam fer Sadoni Maxwell va ser una foto, això seria com una càmera de fotos, no? Direu que s'ho invertir, no? Que, clar, si això ho fem en gran, perquè ho pugui veure més gent... Això és el que sortia de càmera normal, no? Si jo fico, això és el tiocinat de ferro, si jo ho fico, el que s'impressionarà, veieu que el que passa és una part dels colors, és a dir, el que està passant és fer... Ai, perdó, comença pel vermell, començo pel blau, perdó. Començo pel blau, el que aconseguim filtrar és quina part del blau hi ha en aquests colors, no?, que veiem en pantalla. Mireu que... No tots passen. Bàsicament el que veiem és que passen aquesta tenen el component blau. Aquesta aquí, no? Amb una mena de pell invertida. Tenim en compte que l'imatge és invertida, no? Clar, ells el que van obtenir va ser un negatiu. O sigui, a partir d'aquí s'obté un negatiu, no? Tenim tot invertit, el blau, el cian també dona blau, no? I obtenim un negatiu. Aquest negatiu el tinc fet, i el tinc en una... Bueno, el tinc en positiu i el tinc en una llanterna, que després el posarem. Però ara si filtrem en verd, doncs obtindríem quina part de verd tenen les colors que tenim en pantalla, no? El mateix, mireu que canvia. Ara és una mena d'ema, els blaus són molt foscos, però és una mena invertida, no? I en vermell volíem també el corresponent composició vermella de la llum que està aquí. Moltes gràcies. Bé, llavors, ara, amb això, el que vam fer a continuació va ser a la inversa, no? Ja tenim els tres positius, això és una llanterna, llavors he posat el positiu, el que he fet és tapar aquells colors que no donen llum, no? Que queden enfosquits, no? I el que faig ara és posar-ho aquí dintre.
Ara faig servir això per projectors. Allò de càmera és un projector. Si podeu tancar de nou. Per tant, quan el color que es vol tenir de vermell seria una cosa similar a això d'aquí. Si ara encén aquest projector que hi ha el verd, i encén el que dona el blau, el superposo, tindré, si aconsegueixo, a veure, has de baixar el vermell. Si baixo el vermell, aconseguim, no?, el groc a l'esquerra, el magenta, el cian queda una mica descentrat. Estava preparat, però s'ha mogut una mica. I el blau el pujo. Mireu que tenim el vermell verd blau, no? Si hi ha magenta groguent, i a dalt blanquinos que costa molt de fer. Però aquests serien els colors que vam veure fent servir els mateixos colorants que anem fent servir ara. Jo penso que són més vius que no pas cap de les reproduccions que he vist mai en qualsevol publicació. Perquè de fet són imatges que han estat reutilitzades moltes vegades, no?, des de mitjans del segle XX. Bé, després d'aquesta recreació, diguem-ne, alguns comentaris sorprenents. És a dir, la publicació oficial és la que hem vist de l'Acadèmia de la Gran Bretanya, no?, però poc després, a una revista, diguem-ne, no tan científica, que és de la British Journal of Photography, Maxwell va escriure un altre article. I aquí veiem detalls que no apareixen a la publicació original, a la publicació científica, i que s'expliquen com va anar l'experiment d'una forma més detallada. A part d'aquests tres filtres, resulta que en aquesta revista de fotografia ens diu que van fer una altra fotografia, la van fer filtrant-la per groc. Per tant, queda clar que no les tenien totes, perquè no fa falta filtrar per groc. Les tres primàries eren vermell, verd i blau. Llavors, per si a cas, vam pensar, fem un en groc, no?, que potser Maxwell, que potser Young no té raó, no? Bé, la van fer i no va servir de res perquè no era pràctica, però en tot cas van anar previnguts. I també el que veiem de la publicació fotogràfica és els temps d'exposició. Fixeu-vos, el blau 6 segons, en verd 12 minuts d'exposició per tenir una placa, un negatiu, en vermell 8 minuts i en groc 2 minuts. Clar, això és molt gran, són temps d'exposició molt llargs, pel verd i pel vermell. Òbviament això té una explicació. En aquella època es disparava un tipus de placa que no era sensible a tot l'espectre de la llum solar. Bàsicament era sensible al blau, és a dir, que d'aquesta llum que podia passar a través d'aquests colorants, què era el que realment s'obtenia? Si es filtrava pel blau, només aquest tipus de llum. Això era rellevant perquè aquest tipus de llum ja és el blau, per tant el color blau ja anava bé que passés només aquesta part. Aquí no hi havia cap problema, però en el verd, per sota d'aquests 430 nanòmetres més o menys, només passava aquesta quantitat de verd. Òbviament, el temps d'exposició va ser molt llarg, i del vermell, el sorprenent és que no passava res de vermell. Clar, per sota de 400 i escaig nanòmetres no passa res de llum, per sobre, perdó, no passa res de llum, no impressiona la placa, per tant, no hi havia res de vermell. Com va ser possible que en una càmera i en un filtratge que elimina totalment la sensibilitat dels vermells, obtinguessin una placa en vermell? És impossible. És a dir, la placa no era sensible al vermell. Com van obtenir un negatiu en vermell? La solució la va donar als anys 1960 Ralph Evans, que va recrear també algunes coses d'experiment de Maxwell. Va veure que, curiosament, la roba vermella, el pigment vermell dels que hi havia en aquesta composició que van fer Maxwell i Sutton, reflectia
vermell, això és un gràfic de reflexió, el vermell és aquesta zona d'aquí, però també reflectia la roba vermella una part de blau i ultraviolat. O sigui, per tant, allò que va impressionar la placa vermella, la placa filtrada per vermell, no va ser la llum vermella, sinó la llum ultraviolada. I gràcies a això, per una casualitat que va tenir lloc, van aconseguir aquesta primera imatge de color. Va ser un cúmul de casualitats que els va sortir bé, si no, no haguessin pogut fer res. Quina repercussió es va tenir? A nivell fotogràfic, poques, perquè era l'època del color diò, que hi havia molt poca sensibilitat a l'espectre solar, per tant, quan s'intentava fer això, no tenien massa èxit, no? Però, mica en mica, van apareixent pel·lícules sensibles a més part de l'espectre i van construir-se aparells que permetien fer la separació de colors, obtenir els negatius corresponents i després fer la visió. Ara, bé, l'aplicació d'aquest procediment va ser bastant tardana i els aparells més bons són ja de principis del segle XX, no tant al voltant de Maxwell. Bé, poc després de Maxwell, la gent va començar a inventar altres procediments basats en aquesta experiència i tenim el cas de Lucas Douron, que va fer una patent en la qual molta part d'ella estava dedicada a obtenir coses com aquesta, positius sobre paper, a partir també de negatius que s'havia obtingut separant els colors. No? Ara bé, curiosament, de la seva patent, i allò que més repercussió va tenir és la part final. Una part que ell diu, bueno, a més, proposa una altra cosa, no li dona gaire importància. I en aquesta última part, que està aquí marcat en verd, si ho veiem, el que ens diu és que una idea per aconseguir el que feia Maxwell no és separar en tres negatius, sinó fer una pantalla que tingui petits mosaics de color RGB, de vermell, verd i blau, i això posar-ho damunt d'una placa fotogràfica en blanc i negre. No? Ara bé, continuem amb l'error aquest de considerar com a primaris vermell, groc i blau cel, no? En lloc del vermell, verd i blau. En definitiva, el que proposa Lucas Douron ho proposa, però no diu com fer-ho, només ho comenta. És a dir, fem una pantalla que tingui un mosaic de colors. Això ho posem en contacte amb una emulsió normal en blanc i negre, no? Que estiguin en contacte, i això il·luminem. Per tant, la llum vermella passarà pels filtres vermells, impressionarà, no?, la placa de blanc i negre, la verda també, la seva part corresponent, la blava, i quan hi hagi llums, colors que siguin mescla de primaris, tindrem impressió doble, no? El groc en aquest cas, el verd i el vermell. Bé, així tindríem un negatiu que estaria sensibilitzat, el revelem, no? I un cop hem revelat el negatiu, la idea és ara obtenim un positiu. El negatiu, per contacte, es posa en contacte el negatiu amb una placa verge, il·lumines en llum blanca i obtens, per tant, el positiu. I ara ve el com obtenir el color. La color ho fas al sentit invers. Tens el positiu en blanc i negre i el que fas és posar una pantalla colorida davant. Si tu ara il·lumines pel darrere, el procés va en sentit contrari i tens ara un positiu en color. Bé, aquesta proposta de Lucas Douron va ser aplicada de forma extensa durant el segle XIX. Ell no va poder fabricar això fins també al segle XIX, però va tenir repercussió molt important. Només perquè es feu la idea, és a dir, si tenim una pantalla molt petiteta i nosaltres la veiem molt de lluny, què veuríem? Aquests colors vermells, verds primaris, el blau i verd primari, i vermell i blau primari, si el veiem molt de lluny, se'ns mesclaran a la retina, és el que passa realment. Llavors, quan se'ns mesclen a la retina, quan es veiem mesclats entre ells, no veiem cadascú per separat, sinó el que fem és, aquest desenfoc que estic causant ara, el que apareixen són els complementaris, el groc, el cian i el magenta. No? Bé, això va ser el que va proposar ell, no? El primer que ho va fer, de debò, va ser un físic, també. En aquest cas, estem tots en el món de la física, els que es van fent aportacions importants de la fotocolor, va ser John Joly a Irlanda. No? I la patent de Joly és realment excepcional per l'època.
té les idees claríssimes, diu com fer les coses, no són idees vagues, sinó que diu com fer-les, i ho va fer. Va fabricar pantalles en línies, en aquest cas, com les televisions d'abans, que obteníem negatius i després positius en blanc i negre, podeu veure les línies, 8 per mil·límetres, i posant la pantalla colorida obtenia imatges de color. El procediment no era molt bo perquè la resolució era més aviat feble, 8 línies per mil·límetre, però va ser el primer que va aplicar les idees de Dukos. Paral·lelament, un altre físic, Gabriel Lippmann, va fer un altre sistema de fotografia de color que no tenia res a veure. Ara, li van donar el Premi Nobel, el 1908. El mètode era realment molt enginyós, el que passa és que la pràctica no es va aplicar i era molt, molt farragós. Breument, la idea estava basada en col·locar una placa fotogràfica en blanc i negre en contacte amb mercuri, o sigui, era com un mirall perfecte. La llum es reflectia amb el mercuri i llavors la llum incident a la llum reflectida causava dipòsits de plata, però en bandes, no? I cada llum de diferent color causaria bandes a diferent distància, no? És el que físicament s'anomena per ones estacionàries. Llavors, un cop tens ja la imatge blanc i negre, el que es fa il·luminar de costat, no? I ara té lloc al procés invers. Per tant, obtens una imatge a color i que és fidedigna amb el que has obtingut prèviament, no? Sense entrar molt en detalls, la idea és que està passant el mateix que passen les bombolles de sabó. Com veiem una bombolla de sabó, veiem diferents coloracions que són el fenomen d'interferència de la llum, que és el que va aprofitar Lippmann per fer això. Imatges d'això, un dels més que va practicar, més assiduitat, va ser Santiago Ramón y Cajal, tenia una imatge aquí a la dreta, però realment ell es queixava de que era un mètode bastant dur de practicar. I la visió tampoc no era fàcil, il·luminar de costat i treballar amb mercuri era molt dificultós. I ja arribem al que va ser el mètode estel·lar durant el segle XX, inventat pels germans Lumière, els del cinema, que van aplicar el que deia Dukos d'Auron. Ho van presentar el 1907 a París, però ja des de l'any 1904 anaven fent propaganda. Sortia anuncis a la premsa, feien presentacions a l'Acadèmia de Ciències de París, quan el mètode, de fet, encara no estava preparat, no? Aquí tenim algunes imatges d'autocroms, aquest tipus d'imatge de procediment que van inventar els Lumières. Ho van comercialitzar de diferents mides, aquí tenim escala, no? Amb uns regles podeu veure les imatges, estereoscòpic, en què es poden veure en relleu, o plaques, aquesta és una de 13x18, però hi havia 18x24, i comercialitzats en plaques que anaven en grups petits. Aquí eren les plaques d'aquesta mida que teniu de 13 a 18 eren en grups de 4. Bé, per arribar aquí, els germans Lumière van haver de patir bastant i en el camí resulta que les patents que podem veure són bastant sorprenents si les comparem unes amb d'altres. Per exemple, l'any 4, una patent que fan d'aquesta invenció diuen que els colors primaris que fan servir són el vermell, el groc i el blau. Amb aquests colors no podien obtenir imatges bones, no? I el que hi havia en aquell temps i feien al laboratori eren imatges com aquesta d'aquí. En canvi, ja ho havien presentat o estan presentant a l'Acadèmia de Ciències de París com invenció de fotocolor, no? En un altre patent també diuen, com que no se'n sortien, en un altre patent de l'any 6, no? Diuen, bé, en lloc de corpúsculs o de ratlles o de colorants vermell, groc i blau, farem servir taronja, verd i violeta, o pot ser vermell, groc o blau, o qualsevol color, no? És una patent que el que diu és pot ser qualsevol color, una cosa que realment és impossible, no? Això, de fet, no és una patent, és protegir-se del que pugui passar. O també fiquen figures i diuen que ficaran corpúsculs de color grans i petits, quan en realitat van fer servir una mida molt homogènia. Això és el que es va comercialitzar realment l'any 7. No? Bé, què van fer? Com ho fabricaven? Tenien un suport de vidre, ficaven una mena de cola, que era xifosa, i després ficaven fècula de patata tenyida de vermell, verd i blau, granets de patata. Traien l'excés amb pinzells molt suaus i després els aixafaven. I en aixafar, òbviament, el gruix quedava molt disminuït. Si això ho veiéssim, fent una imatge a microscopi, veuríem això, granets de color verd, blau i vermell, no? Amb un fons blanc que és el vidre, no? Si
La foto està feta d'aquesta forma, els colors són molt poc vius, no estan saturats. Per aconseguir una saturació més forta, el que vam fer és, entre els llocs que hi havia blanc, vam ficar negre de fum, carbó. Llavors, mireu que el color és molt més intens, puja de saturació. I això és una placa real, és una placa comercial seva. Tot seguit, què vam fer? Doncs van tapar, van cobrir aquesta fècula de patata colorida a un vernís protector i a sobre van ficar una emulsió blanc i negre. Per tant, mireu que la pantalla colorida i l'emulsió blanc i negre va tot junt, ja no s'ha de separar, sinó que tens una única placa i això ja pots fer, amb això ja pots fer una foto a color. I per això va ser tan novedós. Ara bé, en les seves patents, també, a part de les contradiccions que hem vist històriques al llarg de la seva evolució, hi ha altres coses a comentar, curioses. Per obtenir un positiu d'això, van fer servir un sistema que havia explicat un fotògraf famós d'aquella època i ho havia fet de forma pública. El Rodolfo Namias era un químic i fotògraf italià molt reconegut a la seva època i havia explicat com obtenir d'un negatiu un positiu directament, en blanc i negre. Això ho van posar els germans Lumière a la patent i Namias es queixa d'això amb els seus llibres. Diu, els germans Lumière que fan servir la meva idea i han guanyat molts diners. En tot cas, ho van saber aprofitar. Una altra curiositat dels germans Lumière és que fan patents de coses que no poden patentar fins i tot als anys 20. Patenten, per exemple, aquest tipus de retícula, de pantalla colorida, a partir de fibres tenyides. Una cosa, a partir de fibres tenyides, una cosa que, de fet, Cajal va proposar molts anys abans. Per tant, els Lumière ho patenten a Espanya i Cajal, òbviament, això ho va presentar a Espanya en forma d'article i en forma de llibre. Era una cosa impatentable, no tenia cap mena de rellevància que ho fessin, però així tot anaven fent provatures en aquest sentit. Mal els va aplicar aquesta patent que anava en contra de Cajal. De tota manera, els Lumière sempre anaven intentant protegir la seva invenció. Per què? Perquè hi havia molta competència. Mireu que l'any 1907, l'any 1906, hi ha una patent que planteja també obtenir fotos a color d'una forma molt similar a la que ho fa els germans Lumière. I si l'any 7 els Lumière comercialitzen els autocroms, l'any 7 ja s'anuncia un procediment que és la competència dels autocroms, el mateix mes de juny. I ho fa Lucas Douauron, aquell que va proposar aquella idea novedosa. Realment, aquest tipus d'imatge a color no va sortir tant d'hora, sinó va trigar una mica més, l'any 9 ho va comercialitzar, però quins avantatges tenia la patent de Ducos, d'Omnicolor, enfront de l'autocrom? Que era molt més transparent. Els autocroms Lumière deixaven passar molt poca llum. Això seria el percentatge de llum que travessa una placa d'autocrom. I això és el percentatge que travessa una placa de la competència, d'Omnicolor. La sensibilitat, per tant, d'aquesta placa és molt més gran. Les plaques d'autocrom tenien una sensibilitat molt baixa, de voltant un ISO. Això és una placa d'Omnicolor i aquesta es va obtenir en 2 segons. Està marcat per l'autor aquí com 2 segons. Les plaques Lumière eren menys sensibles que això. Degut a això, en moltes autocroms dels Lumière podeu veure que hi ha imatges mogudes, les persones surten mogudes. I a més, estan fetes sempre en trípode, hem anat endarrere. La fotografia ja feia anys i anys que es disparava de forma ràpida, centèsima de segon. Amb els autocroms, en la foto a color, això no és possible, s'ha de disparar amb un trípode. Aquesta imatge és a ple dia i les persones surten mogudes i això és un interior que es va fer en 25 minuts d'exposició. Això és un salt enrere molt important. Altres procediments que hi havia, van sortir molts, dioptichrom, macrocolor, etc., versicolor, i entre aquests un de curiós, se'n deia Dufaycolor. Per què curiós? Perquè resulta que a Barcelona es va fer la primera pel·lícula en dibuixos animats amb Dufaycolor, l'any 45. El Bosguerra es va fer a Barcelona, tot i que es va revelar a Anglaterra, on hi havia els laboratoris principals, va ser produïda i feta aquí. I potser algú de vosaltres se recorda. De fet, he conegut gent que l'havia vista o que havia portat els seus fills a veure-la. Aquests procediments que hi ha aquí són alguns dels que ara us mostraré. Això és una placa autocrom. Després la podeu mirar, si veniu per aquí. La poso a una capsa de llum i amb un microscopi de joguina, però que és molt pràctic, podem veure
el mosaic acolorit. Si vaig a zones clares, veiem la fècula de patata acolorida, no? I on hi ha una ombra vol dir que doncs, dona lloc a la forma que veuríem des de fora. No? Això seria un autocrom, això seria un dofall, com el de la pel·lícula que es va fer a Barcelona. Mireu que és una trama regular, està feta, en aquest cas, a partir de línies. Aquí la quadrícula és més gran que l'autocrom, per tant hi ha menys resolució, però és molt més transparent, per tant podien disparar a més velocitat. O aquesta és un altre mètode. Se'n diu paget i també és a base de quadrícula, no? Quadrícula vermella, verda i blava. No? En diferents zones podem veure això. Clar, també molt més transparent que l'autocrom, més ràpida, però de menys definició. Quines repercussions hi van haver? A Catalunya no gaires, almenys a nivell més general. A nivell particular, molts aficionats, bueno, aquells aficionats que tenien diners ho podien fer servir. Tot i això, els fons fotogràfics grans de gent acabalada de l'època no acostumen a tenir molts autocroms. Per tant, no es va estendre massa. Quan va arribar sí que hi havia molt rebombori. Un dels practicants que hi va haver al principi va ser el doctor Jaume Ferran i és curiós perquè la premsa diu que va ser el primer que va fer un autocrom. Poc després la mateixa premsa diu no, això no és veritat. El dia tal de juny jo vaig anar a París, vaig comprar i el primer autocrom els va fer a Barcelona, a la Ciutadella, en data, penso que és 20 i pocs de juny. No? Hi havia, per tant, una mica de rebombori en aquest sentit. Aquí havia aconseguit fer la primera fotocolor a Catalunya. No? Com us deia, era un procediment molt car. Aquí teniu un anunci de l'època, un paquet de 4 plaques, 9 pessetes. Si fem càlculs amb el que costava la fotografia en blanc i negre en aquella època, una foto en color valia com entre 3 i 9 o 10 vegades una foto en blanc i negre. Per tant, era una cosa extremadament cara. Tot i així, podem trobar alguns casos excepcionals. Un d'ells és el cas d'Alfons Josep Salvany, que consta que tenia 3.079 unitats. De fet, d'això ens pot parlar, potser si vol, la Ricarda com més endavant, no? Perquè el fons Salvany està, bueno, una part del fons Salvany està a la Biblioteca de Catalunya. Aquest fons enorme d'autocroms va desaparèixer poc després de la Guerra Civil, no estava a la biblioteca, estava en un altre lloc, en una altra entitat, va desaparèixer i la Biblioteca de Catalunya va aconseguir en una subhasta recuperar, penso que són uns 150 unitats. Per tant, només hi ha al voltant d'un 5% del total que hi havia d'aquesta col·lecció d'autocroms ara en mans d'una entitat pública. La resta la deu tenir algú a casa seva o... Fiu, segur, perquè com que la va subhastar, no se sap qui, doncs segur que té la resta. No? I potser va sortint mica en mica. Bé, més repercussions. Des del punt de vista artístic, l'autocrom donava un tipus de textura que era similar als puntillistes de l'època, a l'impressionisme de l'època. No? Per què? No tant per les seus petits corpuscles que hi havia, sinó per les agrupacions. Són les agrupacions les que donen aquest caràcter com pictòric. Llavors, dins del món de la fotografia van dir amb això podem aconseguir l'efecte pictòric que estem buscant, que hi havia una tendència en aquella època que volia això. El problema és que volien aconseguir aquest efecte pictòric manipulant la imatge, intervenint el fotògraf en la imatge. En canvi, l'autocrom ja donava l'efecte pictòric sense intervenir. Per tant, no tenia gràcia, o sigui, el fotògraf ja no servia de res. Per tant, la idea de que l'autocrom podia participar d'aquesta creació va ser descartada de forma bastant ràpida. Tot i així, hi ha una altra aplicació, que és l'utilitarisme. És a dir, faig una foto a color, però aquí podem comparar autocroms del Centre Excursionista de Catalunya amb la pintura que va fer aquest autor, no? Manuel Genovart, aquesta imatge de la Mar Petita amb la pintura que va fer o la seva dona també, en el cas de Tagamanent, no? L'autocrom i la pintura corresponent. Per tant, a nivell utilitari doncs va ser pràctic per a algunes persones. No? També hi ha en alguns fons, hi ha el pintor Ramil Lorenzale, que aquests autocroms han estat atribuïts a ells sense que sigui del tot
s'hagi pogut del tot confirmar. En tot cas, si tenies diners i en aquest cas eres pintor, podies fer-lo servir. A nivell més social, difusió, quina va tenir? Bueno, a revistes especialitzades de fotografia sí, els anaven publicant alguns, però a nivell més general, què trobem en el món? La gran revista que va fer difusió d'autocroms o imatges de colors és National Geographic. Trobem moltes reproduccions de diverses zones d'Espanya en els seus números, en les seves publicacions, i veiem algunes, per exemple, de Mallorca, no? De les Illes Balears. Ho vam fer amb bastanta qualitat, perquè si mirem al microscopi o amb una, o 30 augments, podem veure que està feta amb quatre tintes, en cian, magenta, groc i negre. Per tant, volien que la imatge fos bastant fidedigna, cosa que era difícil, no es podia aconseguir gaire. En aquella època, què anàvem fent? Per aquí, si mirem algunes postals, podem veure que moltes d'aquestes postals o publicacions ho feien amb el que s'anomenava fals color, és a dir, imprimien en blanc i negre i després aplicaven color per sobre, com pintat. Per tant, no era un color que revingués de la realitat, sinó que aquí intervenia el propi editor dient el que volia aconseguir. No, no era en cap cas una recreació de la naturalesa. No? Als anys 30 trobem que el Noticiero Universal publica algunes imatges a color, però si les mirem de la vora també, són de fals color. No? És aplicació directa de pintures damunt de la trama blanc i negre. A més, aquests fotògrafs no consta que hi hagués cap mena de fotografia color en els seus fons, no? Ni Brangolí ni Cano Barranco, que Cano Barranco va publicar a l'Esfera, per exemple. No? I de fet, Cano Barranco té un llibre sobre la cartuixa de Montalegre, que no hi ha aquesta imatge, però sí que hi ha aquesta persona, i les imatges són en blanc i negre, i enlloc diuen que siguin d'autocroms. Per tant, la repercussió de difusió a nivell de Catalunya del color real va ser pràcticament nul·la. Va bé una mica a nivell científic. Per exemple, el catedràtic de física, Eduard Alcobé, tot just van sortir els autocroms, va fer experiments a la Facultat de Física i va publicar alguns resultats als anales de la Universitat de Barcelona, no? A la memòria d'activitats. Un dels que heu vist abans, aquesta imatge, aquest interior, que són uns 25 minuts d'exposició. I ho va fer mitjançant quatricomia. Va intentar mirar que fos la màxim de bona reproducció. També en el terreny de la ciència, Domingo Rueda ho va fer a Madrid, però Maria Faura, al fons del qual està el Museu Geològic del Seminari de Barcelona, va publicar unes imatges microscòpiques de minerals. No? Ho va fer a la revista del Centre d'Estudis de Catalunya i també fent imatges en quatricromia, per tant, amb bastanta bona qualitat, la que hi havia a l'època. I també a nivell científic, al fons de José Ramón Bataller, que també està al Museu Geològic del Seminari de Barcelona, podem veure que hi ha autocroms que van sortir publicats a l'editorial Labor, amb certa qualitat també, o sigui, en quatricromia, mirant que fos el màxim de bo possible. Però, tret d'això, poca cosa més hi ha, almenys que s'hagi trobat a Catalunya. L'autocrom fins quan va durar? Doncs fins als anys, l'autocrom com a tal, fins als 30, però després va passar a fer-se en plàstic també i amb altres noms i va morir cap als anys 50. Va conviure molt de temps amb el Kodachrome, que molts de vosaltres coneixem, i finalment va ser derrotat per ell perquè la qualitat era molt més bona. Voldria acabar simplement fent una petita mostra d'alguns autocroms que podeu veure, aquests fons de la Biblioteca de Catalunya. Per internet podeu trobar moltes imatges, no? Posant autocrom d'arreu del món i també de Catalunya, en fons, a la memòria digital de Catalunya podeu trobar. Si t'has rifat, que hi va haver una exposició al Museu del Ter, no fa gaire. De moment tot això és un autocrom, és vidre. Anys 20-30 com a molt.
Això és el Montseny. Aquestes s'han presentat un concurs, no sé si van guanyar. I aquest és plàstic ja, és havia en el 55, és en plàstic. Això també és plàstic. I bé, vull acabar donant agraïments a Toni Abel i Rosa Figueres, que em van iniciar en aquest camp, donant-me l'oportunitat d'estudiar els autocroms d'un arxiu que ells dirigien, a Manel Úbeda, que també em va dir, escolta, per què no fas una xerrada, i d'això ja fa uns quants anys, a partir d'allà la cosa ha anat creixent, i a Peter Reid i Peter Stops, que em van donar informació, sobretot per aconseguir el Scientific American, que hi havia la recreació dels anys 60, perquè no el aconseguia trobar de cap manera. Doncs, si voleu comentar alguna cosa, o alguna consulta, qualsevol cosa que us pugui interessar, o dubtes, aclariments, digues. Com pot ser que la càmera agafi el vermell, el negre i el blanc? La? Perdó? La càmera. La càmera, vols dir, actual o... Les càmeres actuals. Les càmeres actuals, de fet, funcionen igual que això que hem vist. O sigui, el que tenen és un mosaic, és un retorn al passat. El dispositiu sensible, el que té són uns petits filtres, vermell, verd i blau, i el que fan és filtrar la llum blanca i recrear després el color digitalment. Però funciona, el color digital funciona igual, absolutament igual que els autocroms, que el que va dir Ducos d'Auron. O sigui, després de més de 100 anys, perquè Ducos va ser el 68, i les primeres càmeres digitals van ser cap al 92, 1992, es va retornar a la tecnologia, bueno, no la mateixa, però al mateix fenomen, diguem-ne. Sí, finalment, el sistema que es va acabar imposant comercialment és el Kodachrom. I en què difereix de l'autocrom? Tot el que hem vist és un sistema, diguem-ne, additiu, se li diu additiu. Estàs sumant llum, que és vermella, verda o blava. El Kodachrom que fa és filtrar, són com capes superposades, el que va fent és filtrar la llum. Aquí els colors, diguem-ne, importants són el groc, el magenta i el cian. És per resta, és com si fos pintura, diguem-ne. A nivell de funcionament físic, el que vas fent és restar llum a diferents capes. I a sota també hi ha una emulsió blanquinegra. Bueno, perdó, hi ha una emulsió blanquinegra que va responent a cada filtratge que hi ha. És síntesi subtractiva, que se'n diu. És un procediment contrari, diguem-ne, al que hem vist dels autocroms. Hi ha tres plaques sensibles. Tres capes. Cada capa filtra per un color. Però ja no és vermell, verd i blau, perquè això no deixaria passar la llum, sinó que és magenta, groc i cian, no és vermell, verd i blau, sinó que és magenta, groc i cian, i va fer el filtratge progressivament. Llavors, al filtrar, va impressionant, va fent una imatge latent a cada capa, que després es revela. A l'última capa li arriba, doncs... Només un tipus de llum. Ara no recordo quina és l'última capa, però li arriba ja només un color. Si fos RGB, només passaria un color, el primer de dalt. No podria passar res més. S'ha de fer amb els complementaris. Aquest és el sistema que van adoptar ACFA? Sí, exacte. Sí, sí. El 35 es va comercialitzar i va ser el que després ja es va imposar de carrer. Ara, quan has explicat allò de les boletes de patata, sí. Per què? Perquè són relativament transparents. Sí, sí, perquè bueno, van fer moltes proves. De fet, les patents, si no recordo malament, els mateixos Lumière també diuen de fer-ho amb bacteris, amb trossos de multitud de coses. De fet, em sembla que alguna patent diuen de fer-ho amb qualsevol cosa. O sigui, com que feien aquestes generalitats, aquestes vaguetats, es miraven de protegir la patent de qualsevol, la idea d'una forma genèrica, deien de fer-ho amb moltíssimes coses. De fet, Cajal també va pensar de fer-ho amb bacteris, tenint bacteris. Es va fer amb patata perquè era més transparent i bueno, s'aixafava bé. Va fer moltíssimes proves. I llavors aquesta mateixa placa, que és la que després s'il·lumina, i les mateixes boletes que han filtrat la llum quan s'impressionava, filtren la llum quan es projecta. Exacte. Ho veus pel darrere i és el sentit invers. La mateixa placa. La mateixa placa. És... Aquesta placa... Si descases, diguem, la placa de color de la placa
sensible, llavors ja no funcionarà res. No, però estan enganxades, diguem, estan enganxades. El descassar això és el que feia Douglas Douron, o Joly, el físic del segle, de finals del segle XVIII. Eren dues plaques separades. Bueno, per fer la foto estaven juntes. Se separaves, revelaves en blanc i negre, tornaves a juntar i ho miraves. En canvi, els Lumière era la mateixa placa, no feia falta separar. Era més pràctic en aquest sentit. Gràcies. No? Ramon, primer de tot felicitar-te. Ens has deixat a tots allò ben aturats. Ha estat molt bé. Espero que no sigui... Ha estat molt bé, francament. De fred. Mira, jo hi ha hagut una cosa que m'ha cridat l'atenció i realment m'ha revelat una cosa que no sabia ben bé el perquè. Em va caure a les mans una revista d'il·lustració del 1905 i vaig veure precisament que explicava de forma molt vaga i molt mal explicat els invents del Lyman. I parlava doncs, que estava fent holografia. Amb la teva explicació he entès el perquè. O sigui, l'holografia, ara no explicaré exactament el detall, però l'holografia és un tipus d'imatge que es veu en relleu autèntic. O sigui, no l'estereoscopia, que veus un relleu, sinó que l'holografia realment, si et poses a esquerra i dreta, veus la part esquerra i la part dreta dels objectes que estàs veient, no? I ara ho he entès perfectament perquè el sistema que captura l'holografia, com que ell dius que el Lyman utilitzava un mercuri i feia interferències, has dit que es veia com una bombolla, com una bombolla. Bueno, és el mateix que passa a les bombolles de sabó. Sí, però la bombolla és tridimensional i per tant és normal que l'efecte que els hi devia donar els resultats que feia el Lyman tenien alguna cosa de relleu i de tridimensionalitat. Jo no entenia l'article que vaig llegir del 1905, però per les explicacions que tu has donat puc interpretar la sensació que els hi devia donar d'una certa tridimensionalitat, m'imagino. I una altra cosa que volia dir és que has fet referència a les 3.000 plaques del Salvany. Efectivament, com el Ramon us ha explicat, el procediment de l'autocrom era caríssim, caríssim, i a més molt, només a l'abast de molt poca gent, que a més de ser gent amb possibilitats econòmiques, eren investigadors, gent que realment li interessava i sabia molt de fotografia. Per tant, n'hi ha escassos exemplars. I tu mateix ho podràs dir, col·leccions d'autocroms n'hi ha poques i a més amb més de 400-500 exemplars no n'hi ha. Realment 3.000 autocroms seria una col·lecció excepcional. Com tu has dit, el 1929 es va entregar 3.000 autocroms a l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi i van desaparèixer. No sabem ben bé el per què. Sabem que són aquestes les plaques que van arribar a la Biblioteca de Catalunya perquè posteriori hem trobat unes agendes a l'Acadèmia de Sant Jordi, hem trobat unes agendes que fan referència numèrica a les fotografies i les fotografies que es van recuperar en una subhasta porten exactament el mateix número, la mateixa referència. Per tant, efectivament, són les mateixes fotografies. No sabem, potser sí que algun dia sortiran aquestes fotografies. El dia que sortin ja t'avisarem. Bueno, estan en mans privades segur, però... O potser estan destruïdes, no ho sabem. No ho sabem. Perquè si algú n'ha venut 150 en una subhasta, en podria haver venut més. I si no n'ha venut més, és perquè potser ja no hi són. I potser no. Només una curiositat sobre el Lyman. El procediment de Lyman, de la interferència, bueno, no va triomfar. És curiós que li donin el Nobel al 1908, quan l'autocrom està en plena efervescència, és a dir, el procediment que guanya un premi de més categoria, diguem-ne, no triomfa comercialment, i el que triomfa comercialment l'Acadèmia no el té en compte. I també com a curiositat dir-vos que a finals del segle XX hi ha patents que tiren de Lyman. O sigui, hi ha com un revival també de fer servir aquest mètode interferencial per obtenir imatges a color i també tridimensionals. Recordo de patents del 1970 i em sembla que alguna també del 90, 1990. Ramon, jo tinc una pregunta també referent als autocroms. Diguéssim, la part sensible que capta la llum, això està barrejat amb la fècula o està a banda?
És una emulsió normal en blanc i negre, pancromàtica, o sigui, sensible a tot l'espectre de la llum blanca i res més. O sigui, en aquest sentit, és una emulsió normal per l'època. O sigui, la fècula anava abans. Era el que permetia que l'emulsió en blanc i negre s'impressionés. Si no, com deia algú, bueno, abans comentava el senyor, no? si separem les dues capes, no tenim res. Bueno, tenim un positiu en blanc i negre, però que no veurem els tons molt estranys, perquè no correspon al que estem habituats a percebre com a blanc i negre. Vale, gràcies. Només per situar-ho cronològicament, em falta en el seu laboratori de fotografia l'any 16 i presenta aquestes plaques el l'any 17. Però es presenta en el marc d'una sèrie de xerrades, de les exhibicions de la secció fotogràfica del centre, en color també, és a dir, que com una cosa realment correu, o sigui, no hi havia uns quants socis que practicaven aquest mètode, doncs l'any 17, els centres socials. Sí, de fet hem vist dos autocroms del centre excursionista i hi ha més, com comentava el Sant Ricard, en aquests fons la quantitat que hi ha d'autocroms són d'entre 200 i 400 per cada autor, són 7 o 8 autors, en total hi ha uns 3.000, però clar, comparar amb Salvany és una cosa excepcional. Les plaques d'en Faura, per cert, penso que estan a Terrassa, però no estan del tot clar, no les he vist. Salvany, això és allà, Ricard, va morir a principi, bastant més de la guerra, no? El 29, i les plaques aquestes que s'han recuperat, el seu marmesó va entregar 10.000 plaques de blanc i negre a la Biblioteca de Catalunya, això està documentat, el testament, i les 3.000 i escaig autocroms a l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi, i suposem que anys, concretament la col·lecció és estereoscòpica i va de l'any 11 al 26. Això no vol dir que anteriorment, perquè sabem que anteriorment el Salvany havia fet fotografia amb altre tipus de càmera, que no era estereoscòpica, perquè el Salvany va néixer en 1866-67, per tant, quan les fotografies del 1911 hi era una mà de 40 tipus i hi era una gran. Per tant, anteriorment, bueno, entenem. Reprenent el tema sobre Salvany i el que implica un fons com aquest, per exemple, o d'altres que hi ha, una vegada vaig fer un càlcul aproximat, comparant què valia el pa en aquella època, que valia un diari, i al canvi, fer un autocrom avui dia costaria uns 40 euros, una foto. Imagineu-vos 3.080. Era metge, no? I estava molt bé reconegut. Era, no? El Salvany era... No treballava. Però sí, tenia potser que tenia 2 dies a la setmana. 2 dies a la setmana tenia una hora o dues de consulta oftalmològica. O sigui que devia anar, mira, a passar l'estoneta. Sí, sí. Com nosaltres. Sí. Ramon, igual. Bon. Jo saps, jo sóc un profà total, vull dir que no en tinc ni idea. Diguéssim, la pregunta seria, les tècniques aquestes que fan de coloració, per exemple, de pel·lícules, no? En què es basa això? Avui dia? Sí, això que han fet, no? Que tornaven, les pel·lícules en blanc i negre les feien en color.
pesaven val? O... Això no, no sé, avui dia no, no sé com ho fan. Bueno, és digital, però no sé dir-te com... Barricar, potser... Jo no hi entenc tant com, com ens ha explicat en Ramon, eh? No, no, ja a la meitat de les coses no l'he pogut seguir, però la mateixa aplicació que ell que ja ens ha explicat o sigui, d'obtenir colors a partir de diferents filtres, obtenir blancs i negres diferents, quan hi ha una pel·lícula en blanc i negre, fan diguéssim, les operacions al revés i filtren en diferents colors i llavors obtenen diguéssim, una coloració que seria com un cromo, perquè són colors molt bàsics i molt primaris, per això quan una pel·lícula està antiga, està colorejada, artificialment té aquesta sensació de color com un cromo, que li falten gamma. Però una mica és el que ell ens ha explicat, que exactament, ja us dic, no m'hauria de tornar a explicar per acabar-ho d'entendre, doncs fan el procés a l'inversa, o sigui, a partir del blanc i negre inventen com aquell tipus de grisos, quin tipus de color ha fet aquell gris. És a dir, perquè ens entenguéssim, si una persona sigués daltònica amb extrem, o sigui, que sigués incapaç de veure absolutament cap color dels que veiem tots nosaltres, s'acostumaria a interpretar quin tipus de gris produeix cada color dels que nosaltres veiem. I aquella persona que veu en blanc i negre podria ser capaç, amb alguns errors, evidentment, quan els colors se li compliquen una mica les barreges, però podria arribar a ser capaç, a partir d'una fotografia o d'una imatge en blanc i negre, dir-te quin color reprodueix cada un d'aquells tons grisos. O sigui, el que estem parlant és d'intentar, mitjançant això que ens ha ensenyat abans el Ramon, que torno a repetir, no sé ben bé què ens ha fet com una mena del Hellehub, que m'ho tindràs que tornar a explicar, doncs a partir d'allò, tornar a recuperar, diguéssim, els colors originaris. Bé, doncs si no hi ha més... gràcies per la vostra assistència. Convidar-vos a la propera que farà la Laia Foix i després el Ricard Marco ja serà el juny. Doncs gràcies per haver vingut.